Doncs amb Roger Adrià i Martí Márquez, segon i quart classificat de la crono dels Campionats d'Espanya. Com ha anat la crono? Sí. Doncs ha sigut una crono bastant dura, era molt trencacames, la part final era tenir unes pujades molt constants i es feia llarga, però ha anat molt bé per tots dos, hem fet bons resultats i sobretot doncs, anar bé amb contrarrellotge, que és important. Mm. Martí, tu has quedat a les portes del podi? No sé si estarà allà, que gairebé ho veies possible. Així és, ens hem quedat amb la medalla de xocolata, mai més ben dit, però bueno, almenys s'ha aconseguit l'objectiu, que era ficar algun català al podi, inclús hem pogut guanyar la crono dins de l'àmbit de l'equip, el gallec Martín Bostra ha pogut emportar-se la general, la individual. Mm. I Roger, no sé si t'esperaves aquest resultat d'estar fregant la victòria? Sí, la veritat que veníem del Giro d'Itàlia i sabíem que anàvem a tenir un bon punt de forma i la veritat que m'esperava fer-ho bé, m'esperava estar com a mínim al podi i buscava la victòria, però bueno, no ha pogut ser, però almenys s'ha quedat a l'Izarte la victòria.